Però per nosaltres hi ha un punt molt important previ a l'Estat, que és el moment en què nosaltres diem es produeix un acte de sobirania. Un acte de sobirania és aquell moment en què la societat civil catalana, d'una manera o d'una altra, demostra a nivell internacional que ja no té pas enrere, que ja ha decidit que vol ser un estat. En el moment que això passi, la comunitat internacional, evidentment, entendrà que això és així, i això pot ser amb una manifestació amb 2 milions de persones, amb un lema d'estat propi, o pot ser amb unes eleccions, amb un programa netament independentista, amb majoria absoluta. De possibilitats de fer un acte de sobirania n'hi ha molts. Però al moment que això esdevingui i que donem aquest missatge clar al món, a la Unió Europea i al món, en aquest moment els inversors internacionals veuran que Catalunya és un lloc on s'ha d'invertir perquè és un lloc de futur. I aquest és un punt que, encara que no siguem estat, en el moment que això es produeixi, començaran a entrar capitals, començaran a entrar projectes de futur a Catalunya i es dinamitzarà l'economia, i això és molt important per nosaltres.